Tenim aquestes peces. Retallem aquesta cartolina amb aquesta forma que ja tenim dibuixada. Ara li apegarem aquest quadrat roig. Li apegarem també aquestes dents que tenim retallades al costat dret. Doblem la part esquerra. I li posarem pegament per ací. Ara doblem aquesta altra part que ens ha quedat ací. Ho apretem perquè es queda pegat. I li posarem dos ullets. Un i dos ulls. I ja tenim el nostre mostre marcapàgines. Ara, quan s'apega, agafarem un llibre i ja el tenim. El nostre mostre marcapàgines.